Molt bon dia a tots i totes. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Benvinguts al Palau de la Generalitat, la seu del Govern, de la Presidència i del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Com deia, agrair-vos la vostra presència, l'esforç que heu fet molts per poder ser avui aquí. Mirarem de cenyir-nos al màxim el temps previst. Sé que comencem amb 10 minuts de retard, però mirarem de recuperar-ho. I res, sense més preàmbuls, comencem doncs, i a continuació Joaquim Ferrer, secretari d'Empresa i Competitivitat, ens adreçarà unes paraules per inaugurar la jornada d'avui. Bon dia, gràcies per la vostra assistència, diputats, companys de govern, secretari general, director general, i sobretot content de veure una bona representació del món empresarial, perquè de fet les jornades són dedicades a vosaltres. I és molt important que hi hagi interès pel futur de les competències professionals a Catalunya, perquè és una manera que nosaltres puguem millorar la nostra oferta formativa i trobar i generar el millor talent possible pel nostre país. I per tant, de ben segur que avui traurem força profit d'aquesta jornada. És un programa intens que ocuparà tot el dematí, però que de ben segur ens ha de permetre arribar a noves idees i reflexions força interessants. I per tant, agrair també tota la feina que ha fet l'equip, capitanejat per la Mercè Chacón, i amb els ponents de luxe, evidentment, que ens acompanyen. Com sabeu, des de la Secretaria d'Empresa i Competitivitat, l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari i la Direcció General d'Anàlisi i Prospectiva van iniciar el 2018 un projecte que pretén anticipar quines seran les competències que requeriran el món laboral de Catalunya per l'any 2030. Aquestes jornades són un pilar important d'aquest projecte. Ens permeten obrir un espai de debat i anàlisi que ens faciliti assentar les bases per establir el sistema prospectiu de competències professionals a Catalunya. La d'avui serà la tercera que celebrarem de les 5 que estan programades sobre aquestes competències professionals i ens permetrà aprofundir en un àmbit força important i sobretot pel departament en el qual jo estic assignat, que és el servei a les empreses. I per tant m'agradaria aprofitar aquesta oportunitat de parlar davant de tots vosaltres per ressaltar que una de les prioritats bàsiques que tenim en el departament és escoltar tothom. Com repeteix sovint la consellera, volem ser un actor de consens que faciliti una millora contínua del teixit productiu del nostre país. Per tant, aquestes jornades també estan pensades perquè com a administració escoltem les demandes i les problemàtiques de les empreses, dels centres de formació, de tots els nivells. Només amb el coneixement mutu, el debat i l'acord podrem enfocar les polítiques cap on canvia el servei de les empreses. I quan dic el servei de les empreses, em refereixo a les persones, perquè les empreses són empresaris i treballadors. Una millor capacitació professional beneficia la trajectòria laboral de qualsevol de treballador, de retruc a les empreses i per descomptat del nostre país. Així doncs, quan discutim sobre competències professionals, el que estem fent és mirar d'articular un mecanisme que reforci totes les potes de la formació que acaben revertint en el mercat de treball. La formació professional, la universitat i també la formació no reglada que es fa dins de les mateixes empreses. Aquesta necessitat d'una bona formació, de potenciar el coneixement, ha estat sempre un factor clau de la nostra competitivitat i cada cop aquesta necessitat és més intensa. El ritme del canvi és exponencial i gairebé és una utopia pensar que en una empresa requereix avui un treballador es mantingui inalterable d'aquí una dècada. En aquest context de canvi constant i frenètic es planteja reptes a tothom, a les empreses, als treballadors, però també a la pròpia administració. En el cas dels treballadors, el reciclatge ha de ser constant, per no quedar superat en un context on l'automatització i la digitalització ens condueixen a la progressiva desaparició de les tasques més rutinàries, automàtiques i pesades. Això sí, també obren la porta al factor humà, augmentar el pes de les tasques cognitives, creativitat, imaginació i sensibilitat. Els estudis sobre impacte laboral de la indústria 4.0 a Catalunya, per exemple, ja ens assenyalen que un 35% dels treballadors tenen un risc elevat de veure automatitzat el seu lloc de treball. Aquest impacte, que afecta especialment a sectors com la indústria o la construcció, es veurà compensat per la generació de noves feines, sobretot en el camp dels serveis. Segons aquest estudi, que ja vam presentar la Direcció General d'Indústria l'any 2030, la diferència entre feines desaparegudes i creades
de noves tindrà un impacte net de 13.000 llocs de treball. Estem preparats per cobrir-los? Això és el que hem de parlar avui. Com deia, aquesta velocitat dels canvis de l'ecosistema també planteja reptes a les empreses. Aquestes van adaptant les seves necessitats en un context on les plataformes i els dispositius a l'abast per treballar es renoven constantment. Cal invertir esforços i diners per preveure els canvis que vindran, les tendències futures i les necessitats a cobrir. És més necessari que mai tenir estructurada i sistematitzada la perspectiva del futur. Els reptes apareixen d'on menys ho esperes i despistar-se significa perdre un avantatge difícil de recuperar amb uns competidors cada cop més innovadors. Estem preparats per ajudar les empreses a enfrontar-se a aquest repte? D'això també en parlarem avui. I finalment, aquests canvis accelerats també es plantegen reptes de gran magnitud a les administracions. I ho hem de reconèixer. Administració i flexibilitat no són paraules que lliguin gaire. No som especialment ni àgils ni moltes vegades capaços d'adaptar-nos als ritmes que ens demana la societat. Si bé les garanties que ha d'oferir l'administració ens fan ser més lents, això ens obliga a ser més propers a la realitat que ens envolta i apropar-nos de debò a la formació de les empreses. És en espais de reflexió com el d'avui on volem veure què podem fer nosaltres per donar una formació rellevant tant als que s'incorporen al mercat laboral com pels que ja hi són. I com que sovint, com deia, ens costa arribar-hi a temps i en forma com a administració, reivindiquem la necessària col·laboració pública o privada. De fet, em faig meva una frase de la consellera que se'n proclama creient i practicant. Quan parlo amb molts empresaris, la majoria em diuen que no troben gent. I això, un país com el nostre no s'ho pot permetre. Un país que no té plena ocupació, segons les xifres oficials, i quan diuen que no troben gent, el meló que estem obrint també és el del reciclatge d'aquells que estan treballant. I aquí és on hem d'aconseguir apropar posicions. Ara fa un parell de dies em vaig reunir amb la Unió Empresarial Intersectorial del Vallès Oriental i m'explicaven un projecte de crear un programa de formació d'aplicacions industrials de realitat augmentada. Era un projecte en el qual ajuntaven proveïdors d'un sistema, unes ulleres d'aquestes que tenen realitat virtual, amb una empresa que és la que tenia el software d'aplicació, i el que feien era crear un curs de reciclatge de treballadors, sobretot més aviat amb les branques de manteniment. Ja en tenen 50 d'empreses apuntades en aquest curs. És aquí on nosaltres hem de poder incidir, és aquí on nosaltres hem de poder ajudar. I sobretot pel nostre teixit empresarial, per aquest que és majoritàriament de pimes, que individualment seria impossible que poguessin accedir a una tecnologia com aquesta, pels costos, per la dificultat i per altres reptes que se'ls plantegen. Quin valor té aquesta inversió? És difícil de calcular. I a quants treballadors hi pot arribar? És un petit exemple de com les empreses, quan diem que no hi ha formació en l'àmbit privat, s'espavilen, perquè probablement nosaltres com a administració no som capaços de donar-los les respostes que necessiten. I per tant és necessari estrenyar aquestes relacions entre tots plegats, perquè la formació i la capacitació de treballs arribi a totes les capes. La universitat i la formació professional han de seguir jugant un paper clau, però mentre adaptem les estructures de l'administració, com estem fent per exemple amb el desenvolupament de la reforma de la llei de la formació professional, per què no aprofitem aquest potencial i trobem la manera d'homologar aquesta formació? Per descomptat, no totes les pimes, com deia abans, no tenen la capacitat de fer aquesta formació, ni tot a tindre el mateix nivell. Però tampoc no podem demanar a les empreses que esperin que surti ben aviat una generació experta en blockchain quan ja la tenen sobre la taula. Hem de ser capaços de construir un complement eficaç de la formació reglada que ja existeix. I aquest és el mecanisme que esperem que en jornades com les d'avui, entre tots, siguem capaços de dissenyar. Això no vol dir substituir a ningú, ni a la formació professional ni a la universitat. Només significa atendre les necessitats reals i actuals de les empreses. Que els recursos que s'inverteixin en formació tinguin un reconeixement i un recorregut més ampli perquè se'n beneficiï tot el teixit productiu. Quan els treballadors que multipliquen les seves capacitats en aquesta formació no reglada també la puguin demostrar i aportar a altres empreses i sectors el dia que vagin o que decideixin fer un canvi professional. Totes aquestes reflexions van encaminades en la mateixa direcció. Més coneixement i més compartit entre tots els agents de l'ecosistema. Us parlava de la reforma de la llei de formació professional, que no recau en el nostre departament, però per exemple des d'Empresa i Coneixement també
anem en aquesta direcció a través amb la posada en marxa del Pacte Nacional per a la Societat del Coneixement. El que pretén precisament és això, ser un procés de pensar què volem ser de grans, com ser competitius i com lliguem el coneixement existent a les empreses, a la universitat, però també en tots els àmbits de la societat. Hi ha coneixement més enllà de l'administració. Volem reunir tot el coneixement del país perquè entre tots plegats enfoquem un camí i dediquem tots els esforços públics i privats en la direcció que decidim més correcta per assolir una autèntica societat del coneixement. Només així podrem garantir que qui crea coneixement genera un benefici que reverteix en tot l'ecosistema i no només per si mateix. Quan l'European Innovation Scoreboard ens alerta que Catalunya perd posicions entre les regions innovadores és principalment perquè cau la inversió privada en la recerca aplicada. Ningú pot pensar que cau aquesta inversió per voluntat d'empitjorar la seva pròpia empresa, seria estúpid. Si cau és perquè les inversions no obtenen el rendiment esperat. Aquí, des del Departament d'Empresa i Coneixement, incentivem accions per revertir aquesta tendència, com els ajuts Innotec o els Tecnosprings Indústria a través del nostre Departament d'Acció. Però volem saber què més podem fer per poder estimular aquesta recerca aplicada. Qui sap el que vol és realment qui ho necessita. Ens heu de dir què necessiteu i per això som avui aquí, per entendre què necessitem i trobar entre tots plegats una resposta satisfactòria. Evidentment no m'allargaré més perquè no m'heu vingut a escoltar a mi, segur que heu vingut, o preferiu escoltar el professor Sala Martín i després posteriorment el Josep Miquel Piqué, i així com tots els experts que integraran les taules rodones que hem fet. I un cop més, només agrair-vos la vostra presència. És un gran valor per nosaltres que vulgueu encarar juntament amb nosaltres aquest futur i aquests reptes que tenim per endavant. I per tant, gràcies per la vostra assistència. Ho deixo aquí, professor Sala Martín, no em vulgueu.